ja és una realitat la grada jove del València. És una reivindicació de fa ja molt de temps, eh, així veig cares de, de persones que avui estaran molt contents perquè eh, s'han reunit moltíssimes vegades, hem estat parlant d'aquest projecte i finalment eh, ja és una realitat i a partir d'avui ja a les 20 hores, quan acabem d'ací, quan, quan disquem d'ací, ja s'obri la llista d'espera a través de la pàgina web del València. Vol dir que ja a partir d'avui tot el que vull estar ja en la grada jove, el primer pas que té que fer és apuntar-se a la llista d'espera a través de la pàgina oficial. Eh, la gran llavor que han fet eh, la gent del club, perquè aquest projecte és un projecte que necessita de molt de treball, però com no també eh, els dos grups d'animació que tenim en Mestalla, que tot el món conegueu, i com està Paco i Ramon, que són persones que han estat, han insistit molt en que, i els seus companys també, han insistit molt en que aquesta grada és important. Nosaltres de València pensem que és molt important que Mestalla se de gent jove. Per això hem tingut eh, l'objectiu de dur a Mestalla tota la gent jove que puguem. Perquè això són, vosaltres sou el futur del club, el futur de la societat. La grada jove, està, eh, la grada jove serà per als, als joves entre 18 i 35 anys. Això és la el marge d'edat que eh, se podran inscriure en la grada. La quota per a la inscripció serà de 50 euros i després aquests 50 euros se li descomptarà a la totalitat del passe. D'aquesta manera el, el que volem és que eh, tots els joves que puguin que se vagin apuntant ja perquè evidentment sabem que hi ha una gran demanda, sabem que que en tots els foros que hem pogut eh, llegir eh, hi ha molta, moltes ganes de que aquesta grada siga una realitat i sobretot tenim, tenim eh, so, eh, tot el món sabem que quan eh, viatgem fora, tant en Espanya com en Europa, pues doncs, doncs, vem aquestes grades també d'animació i moltes vegades diguem que per què no tindrà la més talla. Aquesta iniciativa de la grada jove és possible primer per la insistència de la gent jove que ha volgut que esta grada existisca, segon per la sensibilitat de la gestió actual del Valencia Club de Futbol, perquè durant molts anys ha sigut una reivindicació, però ha segut en este moment quan s'ha fet possible la grada jove i també m'agradaria dir que se fa perquè el nostre projecte és molt més ambiciós. De cara al nou estadi, tindre un gran fons d'animació eh, i no només se de mai, sinó que eh, durant els pròxims mesos anem a anar desvelant algunes iniciatives, no només per a l'estadi nou, sinó també per a la pròxima temporada, on anem a fomentar, a insistir i a facilitar l'assistència de gent jove. No només de gent jove entre 18 i 35 anys, sinó també de xiquets, de la gent que li agrada anar al camp a veure els seus ídols i que en aquests moments ha de pagar un abono com qualsevol adult. Això va canviar en els pròxims mesos i anem a fer una gran aposta en el club per a omplir de xiquets, que són el futur del benisganisme, l'estadi de Mestalla. I tot pensant que tenim un repte comú en el nostre club, la nostra afició, les nostres penyes, que és traslladar-nos, si Déu vol, en juny de 2014 a un estadi en 72.000 seients. Això significa que no podem anar a l'estadi nou amb 40.000 abonats. El repte del club va ser tindre un gran nombre d'abonats, si és possible esgotar els abonos que estiguen disponibles per al nou Estadi i fer del València allò que tots sabem que és un gran club de primer nivell europeu però que s'ha de refrendar en l'assistència del públic a l'Estadi. No només per part del públic, sinó també per part del club i en la sensibilitat que hem de tindre i crec que estem tenint perquè està demostrat que els preus que el València ha fixat per a les entrades, la reducció del preu dels abonaments en guany, la reducció més enllà de l'actual que va haver per a la pròxima temporada, el club no viu en un altre planeta. El club sap quina és la realitat que hi ha en el carrer, quina és la realitat de les butxaques dels llars valencians i volem que tot el món tingui clar que estem disposats a fer l'esforç que faci falta perquè el primer objectiu del València no és recaptar el màxim nombre de diners, és aconseguir que el màxim nombre d'espectadors acudisca cada dia a l'estall de Mestalla. I també sí que m'agradaria, amb el permís de Jordi, també eh, donar les gràcies en el dia d'avui als abonats de la zona de la grada jove que han entès en la seva immensa majoria i perfectament la necessitat que té Mestalla de tindre un fons d'animació. Vamos todos unidos. Y si vamos todos unidos, será el momento grande de hacer esto grande. La ética, la diplomacia y el comportamiento tienen que ser por parte de todos la misma, del mismo y el mismo nivel. Solamente quiero deciros eso. Esperar de todos vosotros que entre todos llenemos, como decía Jordi antes, la grada Chove, pero lo antes posible. Esta noticia es la mejor noticia que he recibido desde que dejé de jugar a fútbol. Y merece que me ponga de pie. Porque la grada Chove. Cuando estás ahí dentro del campo, te hace ganar partidos, te hace dar un pasito más, te hace llegar a ese balón que no pensabas que no ibas a llegar. Y sois vosotros los que hacéis eso. Esa grada chove la reclamáis desde hace tiempo, es cierto. Y yo cuando estaba dentro del campo, también la quería. ¿Os acordáis? Bueno, no os acordáis porque soy joven. Yo desgraciadamente he llegado tarde, tarde a esta grada chove, ¿no? porque si no estaría con vosotros. Pero cuando yo jugaba estaba ya en general, allá arriba detrás de la portería. Vale, ahora vosotros tenéis la oportunidad de estar más cerca, más cerquita de los jugadores, más cerquita del campo. En esa, en esa esquina, en esa curva norte. Pero espero yo no dudo, no dudo lo que decía Manolo de llenar esa grada, es que no no dudo ni un instante. La vais a llenar, pero no solo la vais a llenar, si va a hacer falta más gente, más asientos, quiero decir. Y esos asientos lo vamos a tener en el nuevo estadio. Esa grada del nuevo estadio, esa sí que será una grada importante, impresionante, que no le restará nada a esas gradas que vemos cuando vamos a jugar a Inglaterra o Alemania, que es todo el fondo norte, todo es una grada de, de esa grada Chove. Eh, estoy seguro que lo vais a conseguir y lo vamos a conseguir entre todos. Por lo tanto, muchas gracias a todos vosotros, al esfuerzo que hacemos todos desde el club, desde las Peñas, desde cualquier agrupación que lucha por el Valencia, pero sobre todo vosotros que sois los que vais a estar ahí animando al equipo, independientemente de los resultados, porque la entidad, recordar esto, la entidad siempre estará. Los resultados podrán pasar, esta semana ha sido un resultado negativo, pero la semana que viene estaremos ahí. El domingo no, pasado mañana estaremos ahí animando al Valencia. Y vosotros siempre estaréis. Por lo tanto, recordar que la entidad es lo más importante y vosotros sois lo más importante que tiene este club y la entidad en concreto.